Amb 447 km² de terra i un seguit d'illes i arxipèlags que l'envolten, Göteborg és la segona ciutat més gran de Suècia. Malgrat la seva gran extensió, la densitat de població és de només 3.300 habitants per quilòmetre quadrat, molta menys que Barcelona, que és de 15.000. Aleshores, com s'ho fa la gent per moure's per una ciutat tan dispersa? El tramvia, el ferri i l'autobús, juntament amb el tren, cobreixen la superfície de la ciutat i rodalies oferint un mitjà de transport a tot arreu i a un preu assequible. Fast Traffic, la companyia que ofereix el servei, facilita la compra de bitllets a través de la seva pàgina web, on es poden trobar els tiquets i els preus, tots vàlids tant en trens com en autobusos, tramvies i ferris dins la província. Els preus dels tiquets oscil·len entre els 2,8 i els 1.800 euros aproximadament, depenent en la durada del bitllet i deixant de banda els especials com els escolars. Un entramat de vies i cables per tota la ciutat fan possible el recorregut del tramvia de Göteborg, probablement el transport més emblemàtic de la ciutat. El sistema, d'una sola via, és d'aproximadament 160 quilòmetres, la qual cosa el converteix en la xarxa de tramvies més gran de Suècia. Es fan uns 2.000 viatges i es cobreixen 30.000 quilòmetres per dia. El servei de tramvies compta amb 12 línies diferents i, per tant, amb diferents recorreguts. La xarxa de busos és també molt important. Tot i que comparteix algunes estacions amb el tramvia, agafa vies diferents i arriba a llocs de la ciutat on el tramvia no, especialment de les afores. El servei de bus compta amb 72 línies i cada dia comencen el seu trajecte a Göteborg més de 100 busos que es mouen tant per l'interior de la ciutat com pels seus suburbis i altres ciutats importants. En una ciutat dividida en dos per un riu tan ample com el Göta Alp i a més plena d'illes i arxipèlags, és imprescindible l'existència d'un transport que no vagi per terra. El sistema de ferris és essencial per permetre la mobilitat dels habitants de Göteborg. En total, hi ha 17 rutes de ferri i 51 parades que cobreixen una àrea de territori molt gran. En conjunt, podem considerar que a Göteborg el transport públic és de gran importància, ja que uneix les diferents parts de la ciutat entre elles i amb la província sencera. A més, tenir aquest servei a un preu raonable fa possible el trasllat tant de joves com d'adults per a la ciutat d'una manera còmoda, ràpida i sostenible.